Avui, a Gèneres Regenerats, parlarem de la salsa. D'on prové la salsa? Per què se li dona aquest nom a un gènere musical? Com ha evolucionat al llarg dels anys? Quins artistes de salsa no et pots perdre? En aquest capítol parlarem amb Javier Castro, professor de salsa. Hola a tothom! Benvinguts una setmana més a Gèneres Regenerats. Avui us parlarem d'un gènere que esperem que us faci ballar. Es tracta de la salsa, un gènere musical pensat per moure's lliurement i amb alegria. Sabíeu que l'origen de la salsa es remunta als països del Carib com les Bahames, Barbados, Belize, Bermudes i Granada? Arrenquem ballant amb una cançó que tots coneixem, Vivir mi vida, de Marc Anthony. La salsa és un gènere musical ballable, resultat de la fusió de música caribenya amb jazz i el blues. Aquest estil musical es va consolidar com a èxit comercial a la dècada dels 60 i es va estendre per tota Llatinoamèrica. I per què li diem així a aquest gènere musical? No podem continuar parlant de la salsa sense explicar l'origen d'aquest terme. Efectivament, és un nom realment interessant per a descriure un gènere musical. A la dècada dels 40, Keo Marcuetti va decidir anomenar la seva agrupació Conjunto Los Salseros i poc després van publicar el seu primer àlbum anomenat Salsa y Sabor. La seva música va popularitzar-se a tota Llatinoamèrica i a Veneçuela els locutors de ràdio van començar a utilitzar el terme salsa per referir-se a l'estil de música. Més tard, es va començar a utilitzar com a terme comercial per a descriure la música hispana a les ràdios dels Estats Units. La música salsa té una estructura determinada: introducció, fase melòdica, fase de ritme o percussió anomenada montuno, tornada a la fase melòdica i final. Les exclamacions s'utilitzen per anunciar canvis de seccions. Aquest gènere utilitza un compàs simple de 4x4 i les corxeres s'agrupen formant un patró rítmic típic de la música cubana que s'anomena clau de son. Entre les seves característiques sonores més importants hi ha la presència del tumbao, un patró rítmic sincopat que acostuma a ser concís i repetitiu, de relativa llibertat i flexibilitat. La gran riquesa rítmica de la salsa és deguda a la varietat tímbrica del set de percussions. S'utilitzen principalment instruments de percussió cubans provinent dels anys 20, com per exemple els timbals, la conga, el bongo cubà i les maraques. En quant a l'harmonia que s'utilitza a la salsa, es correspon amb la música occidental i normalment s'interpreta amb instruments clàssics com la trompeta, el piano, el contrabaix i moltes vegades amb el saxofó o el trombó. Héctor Juan Pérez, conegut pel seu nom artístic Héctor Lavoe, va ser un cantautor i productor musical de salsa porto-riqueny. És considerat un dels més importants cantants i intèrprets en la història de la salsa, ja que va ajudar a establir la popularitat d'aquest gènere musical a nivell musical a les dècades de 1960, 70 i 80. Així mateix, és un dels artistes llatins més influents i populars de tota la història. Músic i compositor porto-riqueny, era conegut com el cantant dels cantants. Héctor Lavoe va tenir una manera autèntica i eloqüent de cultivar la salsa a l'estil porto-riqueny, amb identitat, frescor i actualitat, totalment diferent a l'herència del son cubà. Lavoe va néixer a Puerto Rico al niu d'una família amb pocs recursos. Amb 16 anys es va anar a viure a Nova York, cercant treball i una vida millor. La seva carrera va florir quan es va juntar amb el trombonista Willie Colon, amb qui va publicar un total de 11 àlbums. Lavoe i Colon van ser dues de les estrelles més famoses de la companyia Fania All Stars. Ells van ser un dels primers a presentar el so de la música llatina i salsa novaiorquesa al món. Aquest duo està considerat com un dels més importants de la salsa. Colon es va caracteritzar per fer música d'estil rebel, agressiva, intentant mostrar un so diferent a l'habitual, mentre que Lavoe es va encarregar de cantar els seus frasejos extensos i ràpids amb naturalitat plens d'originalitat i malícia.
Héctor Lavoe va ser un personatge carismàtic i amb un talent i personalitat molt especials. Es va deixar arrossegar, però, a una vida de disbauxa que difícilment podia tenir bon final. Així que el consum continuat de drogues al llarg de molts anys va minar seriosament la seva salut, cosa que, just amb la tràgica mort del seu fill, va desembocar el 1988 un intent de suïcidi que el va deixar incapacitat per continuar actuant. Com ja hem parlat, l'origen de la música salsa el trobem a un gènere una mica més antic anomenat son cubano, que va sorgir a Cuba al segle XVII. Aquest va ser un període marcat per la colonització, guerres d'independència i gran inestabilitat social i econòmica. Va ser al llarg del segle XVII quan la música dels colons espanyols i francesos i la dels esclaus africans van començar a fusionar-se donant lloc a una curiosa barreja d'estils musicals afrocaribenys que van evolucionant fins a derivar en allò que avui dia coneixem com salsa. Els poliritmes, cants de pregunta i resposta i la utilització d'instruments com els tambors són típics d'aquests gèneres nascuts de la fusió afrocaribenya. Alguns dels gèneres nascuts d'aquesta fusió són el calipso, la soca, el mento, el reggae, l'esca i el merengue. L'origen dels passos de ball de la salsa es va produir una mica després. Els moviments també són una fusió de la tradició africana i d'Europa. Els passos, moviments i figures pròpies de la salsa són un clar exemple de molts dels balls que els esclaus africans van portar al Carib i dels que els europeus ballaven a Cuba des de la dècada dels 30. De fet, els passos bàsics de la salsa són els mateixos que els del son cubà. També té similituds amb el mambo i la rumba, ja que tots beuen de les mateixes influències. Però encara que tinguin passos bàsics comuns, cada estil es balla de manera particular, adapta el seu propi ritme musical. Aquestes variacions depenen de la regió on s'hagi desenvolupat cada estil. El ball de la salsa, tal i com passa en molts altres casos, tenia una doble vessant. Per una part, s'utilitzava en actes religiosos i, per altra banda, servia per conèixer futures parelles i com a eina de seducció. Tot i que en la salsa no hi ha gaire contacte, en els salons del segle XIX, els homes aprofitaven per lluir-se i mostrar els seus dots. Els passos de salsa es basen en canviar de pes d'un cantó a l'altre del cos, mentre el ballarí improvisa altres moviments per sobre d'aquests, que n'és la base, que es diu pas de mambo. Alguns dels altres passos bàsics de la salsa són el pas de salsa, el pas creuat, el pas de rumba o el pas de marxa. Els shinies són moments en els quals els ballarins poden lluir-se individualment. Els braços poden estar en posició oberta o tancada, bàsicament per embellir els canvis de pes que es duen a terme constantment. En alguns casos, els ballarins es troben en línia, mentre que en altres giren l'un al voltant de l'altre. El ball de la salsa, tal i com passa amb la música, s'ha anat diversificant al llarg del temps i s'han creat diversos estils de ball arreu del món. Tot i que tots els estils parteixen de la mateixa base, cadascun té les seves particularitats. Entre aquests diferents estils trobem estil de salsa caleña, que prové de Cali, incorpora passos aeròbics. L'estil cubano es considera l'estil de ballar salsa més tradicional, mentre que l'estil Nova York incorpora figures de caiguda típiques d'altres estils com el rock and roll. No existeix cap tipus d'estil unificat de la salsa, però la World Salsa Federation, en el seu concurs anual, estableix categories per 8 estils de salsa diferents, entre el qual també hi ha el ball de salsa per equips. Un altre dels campionats més importants de la salsa és la World Latin Dance Cup. El vestuari per ballar salsa es caracteritza pel seu estil caribeny i colors vistosos. El vestit de la dona ha d'estar dissenyat per quedar-se al seu lloc en tot moment, malgrat el moviment constant i frenètic, els trucs i voltes que caracteritzen el ball. Els vestits també han de ser pràctics i simples en cas que es necessiti fer un canvi ràpid. El grup de ball s'ha de vestir de manera uniforme perquè amb un vestuari idèntic s'assoleixi l'efecte d'unificar els moviments i aconseguir que sembli que van tots junts, a l'uníson, en els moviments encara que hi hagin diferències. I ara us passo alguns elements típics del vestuari de la salsa. Serrells, que acompanyen i recalquen els girs i moviments de maluc. Volats, que augmenten els moviments de maluc i espatlles accentuant la cintura. Brillants, que augmenten la fantasia de la dansa. Escots, que brinden erotisme. Faldilles curtes, que ressalten la bellesa de les cames i en recalquen els moviments.
Pantalons. Destaquen les cames i brinden color i seguretat. Malles. Molt còmodes per la flexibilitat i sumament estètiques. Els colors més vistosos s'utilitzen a festivals i escenaris, però per ballar en un saló s'utilitzen colors més de moda. Sabies que actualment la salsa és un dels gèneres musicals més importants del món? Des que va aparèixer als anys 40 i es va popularitzar durant la dècada dels 70, la salsa ha seguit creixent i s'ha mantingut com el gènere tropical més popular. Realment es tracta d'un estil de música aparentment atemporal, ja que es va registrar un creixement regular entre els anys 70 i la dècada del 2000. Ja hem parlat en profunditat sobre Héctor Lavoe, el cantant de salsa per excel·lència, però aquest gènere té moltíssims noms coneguts i artistes de gran talent. Veiem-ne uns quants. Sense cap dubte, la reina de la salsa, sí, és ella, és la que diu Azúcar. Però a més de ser coneguda per això, Celia Cruz, va ser la intèrpret cubana més coneguda del segle passat i potser de la història. És recordada per molts com una dona llatina dedicada a representar la independència i els drets de la dona. I el seu èxit es veu reflectit a la feina dura des dels inicis de la seva carrera fins a la seva mort. Encara que no sàpigues qui és, t'asseguro que coneixes i fins i tot te'n saps algunes de les seves cançons. I continuem amb Rubén Blades. Polític d'origen panameny, el salser es caracteritza per narrar històries de controvèrsies socials a les seves cançons que simbolitzen la realitat llatinoamericana, que a més de ser excel·lents peces, les lletres generen emoció i sentiment. La cançó El Padre Antonio y el Monaguillo Andrés, per exemple, és una de les més emblemàtiques que parla sobre la història de l'arquebisbe Arnulfo Romero, que va ser assassinat a la ciutat de San Salvador per l'exèrcit. Conegut com el cavaller de la salsa, Gilberto Santa Rosa és, al meu parer, un dels millors. Són milers les cançons de la seva autoria que han explotat el gènere i li han produït moltíssims premis. L'any 2020 va llançar un disc amb molts altres exponents de la música llatina. Fem un salt en el temps i parlem de Marc Anthony, un nom molt més contemporani. Avui dia, Marc Anthony és un dels artistes de salsa més importants del món. Va guanyar un premi als Latin Grammy Awards l'any 2005 al millor àlbum tropical amb Valió la pena. El cantant assegura que mai abandonarà el gènere de la salsa i encara segueix en actiu. El seu últim àlbum, Pallà Boy, del març del 2022, va debutar al número 20 a la Latin Billboard. Sabies que Marc Anthony ha rebut 3 títols de Guinness World Records al llarg de la seva carrera? El primer, el major nombre d'àlbums entre la llista de més venuts a finals d'any com a solista, aconseguit al desembre del 2017. Un altre per ser l'artista amb més senzills número 1 a la llista de Billboard Tropical Airplay, aconseguit al desembre de 2018. I l'últim per ser l'artista masculí amb més premis Lo Nuestro, rebut a principis del 2021. I continuem amb Willie Colón. És un dels noms més coneguts de la salsa, conegut com el dolent del Bronx. Va néixer al Bronx de Nova York, d'aquí el seu nom, el 28 d'abril de 1950, de pares porto-riquenys, cantant, músic, compositor i activista polític. Va començar la seva carrera com a trombonista, com a part de la Fania All Star i va triomfar al costat d'Héctor Lavoe. Si el cielo se pone oscuro, no tengas miedo. No le tengas temor a los nubarrones. Nunca olvides, cariño, cuánto te quiero. Johnny Pacheco, nascut a República Dominicana, també conegut com El Zorro de Plata,
Músic, compositor, arranjador, productor i cofundador amb Jerry Masucci del segell disquer La Fania, va ajudar a consolidar la salsa com un gènere en creixement durant el segle XX gràcies amb Bobby Valentín. Baixista i director d'orquestra porto-riqueny que treballa d'instrumentista per músics com Johnny Pacheco, Tito Rodríguez o Ray Barreto. L'any 1965 debuta amb una orquestra sota el seu nom a dins la disquera La Fania. Frankie Ruiz, un dels màxims exponents de la salsa romàntica, el seu carisma i carinyo va fer que guanyés popularitat ràpidament. Entre els sobrenoms que se li van donar trobem el pare de la salsa, el tàrtar de la salsa o el loquito. Malauradament, va morir amb només 40 anys degut a una cirrosis hepàtica. Sabies que Héctor Lavoe va estar a la presó? L'any 1984, Héctor Lavoe havia d'actuar a un concert a Equador. Just abans de pujar a l'escenari, es va trencar els pantalons per darrere, però els organitzadors van insistir en que no hi havia temps per canviar-se, i la solució va ser sortir a actuar sense donar l'esquena. Després d'una estona de concert, però, Lavoe es va acabar girant i va mostrar els natges al públic. Les autoritats el van haver d'arrestar per exposicions deshonestes i va passar la nit al calabós. Escoltem a Javier Castro, professor de salsa. ¿Qué características son necesarias en una persona para bailar salsa? Respecto a qué características necesita alguien para empezar a bailar, la respuesta es ninguna. Eso es lo bonito del baile, que ninguna persona tiene que ser de una manera para empezar a bailar. Cualquier tipo de persona, cualquier edad, nunca es tarde para empezar y para empezar a disfrutar del baile. Es pot separar la salsa como música de la salsa como ball? Sí que separaría la salsa como baile a la salsa como tal, a la música en sí. Yo creo que ambos tienen una evolución diferente. La salsa como género musical no deja de ser un mix de ritmos afrocaribeños que en su momento se metieron en la licuadora. Dijeron, mira, vamos a llamar salsa para no estar liando a la gente con esto es un guaguancó, esto es una guaracha, esto es un son montuno, esto es una guajira. Entonces al final dijeron, vamos a llamarle a todo esto salsa. Y en cambio en el baile sí que es verdad que si yo quisiera bailar estrictamente de manera purista una canción que es más un guaguancó, que es más un son, que es más una rumba cubana, que es tal, tiene cada uno su propio baile. Pero sí que es verdad que en el baile lo que tendemos a hacer es mezclar mucho también todos esos géneros. Entonces, una misma canción se puede bailar de 5, 6, 7 estilos de baile totalmente diferentes y se están bailando bien igual. Por eso yo creo que sí que habría que separar lo que es el género musical de lo que sería el baile como tal. ¿Crees que la salsa com a ball va en augment? Sí, yo creo que sí. Yo creo que la salsa va en aumento, al igual que, por ejemplo, la bachata. Quizá la bachata, la diferencia es más exponencial ahora mismo por el tema de que muchos artistas están grabando, muchos artistas actuales están grabando ese tipo de música, ese género, y entonces está haciendo que lleguen a la radio y que entonces, pues bueno, pues a mucha más gente esté ahora mismo. Pero realmente con la salsa ha pasado siempre, y la salsa es algo que lleva mucho más quizá en nuestro ámbito, incluso de radio. Todo el mundo ha escuchado Pedro Navaja, todo el mundo ha escuchado Devórame otra vez. Es un género que nunca ha estado de bajón, digamos. Tiene un público muy fiel, y siempre va un poquito en aumento. La gente cada vez que lo descubre pues le gusta más. Ahora pues con grupos como, bueno, desde Marc Anthony a gente de zona, a gente que quizá es un poco más latin pop, no salsa pura, pero que nunca va mal de cara a poder hacer que llegue la salsa a más gente y que más gente le guste tanto el baile como la música. Sabies que Celia Cruz va ser professora abans que artista i cantant? El somni del pare de Celia era que la reina de la salsa fos professora.
Per tal de complaure els desitjos del seu pare, la cantant va començar a estudiar magisteri. Tot i això, uns mesos més tard va decidir que només seguiria els passos que el seu cor li dictava i va ingressar al Conservatori Nacional de Música. I passem a parlar de la salsa a casa nostra. Entre l'escena emergent del gènere trobem el grup Lambalú, que en el seu últim llançament, Mil Colores, compta amb un so salsero i amb influències del son cubano. Aquest grup del que ja us vaig parlar en el programa dedicat a la cúmbia, i repetim avui, és degut a la seva fusió d'estils musicals. Lambalú va ser l'encarregat de tancar la temporada de concerts a la Casa Amèrica de Barcelona. Tot i que fa més de 9 anys de la seva formació, la banda Axé porta a Catalunya el so de Cuba, una orquestra que compta amb vent, corda i veu per aportar tot el so llatí a les seves actuacions. Como suena mi tambor, así es que lo toco yo. Como suena mi tambor, así es que lo toco yo. Como suena mi tambor, así es que lo toco yo. Sabies que la salsa va estar totalment prohibida durant el franquisme? Doncs bé, arribats a aquest punt del programa ja coneixem una mica més la salsa, la seva història i artistes i bandes actuals que segueixen mantenint aquest gènere viu. Per acabar, algunes curiositats i recomanacions de pel·lícules i llibres relacionats amb aquest gènere apassionant perquè seguiu investigant. Si voleu aprofundir amb el món de la salsa mitjançant una lectura, us recomanem Celia Cruz, Reina Rumba, del periodista colombià Humberto Valverde, un repàs a la vida d'una de les artistes més influents. Per seguir un altre dels artistes dels quals hem parlat, podeu llegir Cada cabeza es un mundo, Héctor Lavoe, de Jaime Torres. Finalment, si voleu descobrir més sobre el món de la salsa en general, tenim El libro de la salsa, de César Miguel Rondón. I pels amants del cinema, recomanem la pel·lícula Salsa, de l'any 1999. Sorgida de la música llatina a París, la pel·lícula Salsa s'alimenta de l'alegria que produeix la música salsa i del virtuosisme de Cuba al camp instrumental. S'hi narra la història del talentós pianista clàssic Remy Bonnet, un jove de 24 anys que descobreix sorprenentment la salsa i s'encapritxa amb ella de tal manera que decideix abandonar Chopin, Musset i Mozart per extraviar-se per la màgia del tombau cubà. El resultat és una divertida i acolorida comèdia plena de picades d'ullet i, sobretot, de grans temes musicals des de l'enorme i inolvidable Serra Maestra de Cuba fins al reconegut salser colombià Yuri Buenaventura, famós per haver consolidat el gènere de la salsa a França i a la resta d'Europa. I si voleu saber més sobre el gran músic Héctor Lavoe, us recomanem la pel·lícula El cantante. Doncs bé, família, ara sí, ha arribat el moment de posar punt i final al nostre capítol sobre la salsa a gèneres regenerats. Aquesta segona temporada està a punt d'acabar. No us perdeu el proper i últim capítol per conèixer més detalls sobre el punk. I com sempre, us deixem una llarga llista de reproducció amb cançons d'aquest gènere perquè la pugueu escoltar sempre que vulgueu. Esperem que hagueu gaudit tant com nosaltres parlant sobre aquest gènere musical. Ens veiem a la propera sessió de Gèneres Regenerats de Ventilador Music, per seguir comentant música diversa per gent diferent.